7 minuts passen de 2:15. Efectivament, el futur pren la paraula cada 15 dies al Tots per Tots a Com Ràdio. Futurs periodistes que fan primer de periodisme, a l'Autònoma, venen disposats a analitzar diferents qüestions de l'actualitat. Avui ens acompanyen Adrià Santa Susagna. Adrià, bona tarda, benvingut. Bona tarda. Clàudia Terraza. Clàudia, bona tarda. Bona tarda. Anna Torres, bona tarda. Bona tarda. I Paula Baldric, bona tarda. Hola. Què, heu fet exàmens ja aquest any? Sí, Com estem al mig. Estem en ple. Els primers? Última setmana ja ens queda. I com va la cosa? Bé, per ara. Anar fent, adaptant-nos. I els canvis? Ja porteu uns mesos a l'Autònoma, no? Sí. Aquest traspàs de batxillerat a l'Autònoma, què tal? Bé, molt bé. Bé. Sí, tant. Sí? Sou els primers que coincidiu en dir bé, dels que han vingut fins ara, eh? Bolonya molt bé també, no? Bueno, Ah, a veure. a mi no m'acaba de fer el pes, la No? veritat. Per què? Em pensava que seria una altra cosa. Perquè està bé, no?, això que fas menys hores de classe, però clar, les hores que no fas de classe són hores que tu has de dedicar a llegir una bibliografia que et donen de cada assignatura, que potser hi ha 50 llibres, i clar, bueno, fas menys classe i tens més treball autònom, però et treu hores perquè tu has de fer sol. I clar, aquesta iniciativa de fer-ho tu sol costa. Sí, bueno, Sí. el cadascú ho aplica el Pla Bologna a la seva manera. Vull dir, tenim professors que l'apliquen molt bé perquè pots fer grups més reduïts i això a l'hora d'aprendre doncs, és molt més favorable. Però clar, els grups més grans també et perds una mica. Però tot i això, com tot, té les seves parts positives i les seves parts negatives. És molt bèstia el salt de batxillerat a primer de carrera? Jo no ho he notat. És fantàstic. Sí. Vosaltres sou de tarda, menys l'Adrià, que tots de matí, no? Sí. Hi ha moltes diferències? I per què la tarda? Que treballeu al matí o...? Va tocar així, va Sí. tocar així. Això et pot tocar? Jo és que sóc rebot de la Pompeu. Sí, jo també. Sí. Jo, en realitat, volia entrar a fer publicitat, però Sí. al final no vaig entrar i vaig quedar en periodisme, que també era una de les meves opcions, no... Ja. Ja ho contemplava, no és algo que Ja, tampoc... ja que hi som, i per què periodisme? Heu escoltat el que deien els vostres companys, no? Sí. Sí. Jo no m'imagino fent altra cosa que periodisme. Vull dir, Sí? des de ben petit de sempre petits. m'ha agradat. Vull dir, m'agrada molt la comunicació, m'agrada informar i no em veig fent altra cosa que això. Del bressol ja ho tenies clar, tu. Sí, com aquell que diu. I vosaltres? En el meu cas, com ja he comentat, va ser una mica també per rebot de publicitat, però a mi sempre m'ha agradat comunicar i sempre la família ha estat fent com de reportera, m'agrada molt, sempre en els vídeos familiars, hola, no sé què. Ets la protagonista, no? Bueno, m'agrada això, comunicar, no? L'estar al micro i explicar el que està passant amb les meves paraules i... Doncs si algun dia a sobre et paguen, ja serà Fantàstic. el màxim, no? I vosaltres? Bé, a mi el que em va interessar més que el periodisme en general, la tasca de corresponsal sempre ha sigut estar tot arreu i poder viure... Surt sovint això, entre els vostres companys. És que és molt, no sé, la vena aventurera i tal. No sé, m'agrada, no? M'agradaria estar en els fets històrics i poder-los comunicar a la gent. No sé, ha de ser una sensació que m'agradaria sentir-la. Tu, Paula? Jo igual, jo des de petita ja... També? Sí. Sempre, a més, sempre molta gent ja m'ha dit de petita se't veu vocació, no? Perquè sempre m'encantava. Què ha passat? No sé què. Doncs ho vaig explicar. No, sempre m'ha encantat. I interessar-me per qualsevol cosa que passés, saber-ne més, sempre. Doncs parlem de coses que estan passant. Megaupload, què és això? Megaupload és una pàgina web, un servidor, Sí. on la gent es feia unes comptes usuaris, els usuaris penjaven els seus arxius i donaven un link que qualsevol persona que tingués aquest link es podia baixar l'arxiu que l'altra persona havia penjat. Intercanvi d'arxius. Exacte. Bé, també- Gratis o de pagament? O dues opcions. Exacte. Dues opcions. De forma legal o il·legal? Es podien baixar pel·lícules? Sí. Sí. També hi havia la forma- possibilitat de veure-les online. Sí. Que aquesta em sembla que és una de les possibilitats que utilitzaven més. Més gent. Més el fet de... Sí. No tant el fet de baixar-s'ho, més Però es veure-ho podien online. baixar pel·lícules de forma il·legal, entre cometes, perquè ens entenguem, no? Bueno, representa que els drets d'autor no es pagaven, no? La cosa estava en que els usuaris penjaven les pel·lícules, no era el responsable de la pàgina web o del servidor. O sigui, com si jo mateix ara pengés una pel·lícula i una altra persona se la baixa i la veu. És a dir, que aquest senyor que ara està a la presó no és culpable? Home, sí, no? Perquè està traient diners i no està pagant els autors de... Home, i pel que hem vist no eren pocs els diners, no? Era una bona vida la Sí, que sí. portava. Sí. I què ha passat? Que l'han tancat, no? Sí. I vosaltres teníeu arxius? Sí. Tu vull dir, sí. Jo tenia arxius, tenia la meva compte gratuïta, però clar, això dius...
passa'm una pel·lícula, passa'm un CD que tinc, doncs el pujo directament i amb el link se'l baixa directament l'altra persona. Vull dir, clar, és o sigui, intercanviaves coses amb d'altres persones a través d'aquest web. Exacte, és un sistema d'intercanvi de límit il·limitat d'arxius que anava perfecte. I quin tipus d'arxius hi tenies penjats? Des de punts, a música, a PowerPoints, de tot. Qualsevol cosa. I què ha passat amb aquests arxius? On estan? Doncs... Els té l'FBI o què? No sé si els interessa, però els deu tenir. L'FBI estudiant l'Adrià, a veure... Sí, a veure què troben. En el cas del grup de tardes, alguna noia va penjar també els apunts d'una assignatura perquè tothom hi tingués accés. Està bé, això? I també teníem un company que amb l'equip de futbol que vam crear també va fer un disc, el disc de l'equip, i també el va penjar allà per qui el volgués. Així que... Quin us en fèieu vosaltres? Bueno, jo mirava pel·lícules i sèries. Jo també. Pel·lícules i sèries. Sí. A vegades les descarregava, perquè també hi ha l'opció de descarregar i llavors ja les tenies al teu propi ordinador. Bueno, jo, de fet, molts cops quan buscava algun CD d'alguna pel·lícula, posava al Google el nom de la pel·lícula i després a darrere Megaupload, perquè és la manera més fàcil i directament trobava un enllaç i res, m'ho baixava al moment. Escolta, em preocupa saber bé, el teu cas és el de, no sé si dir milions de persones que tenien arxius en aquest web i que ara han desaparegut. Clar, no sé si és el teu cas, però potser gent tenia coses personals. Clar, tampoc sé si és bona idea deixar-ho aquí, no? No, clar, vull dir, és el problema que té internet, que hi ha lliure circulació, però en qualsevol moment pots ser intervingut, també. Vull dir, aquests arxius que les persones tenien penjats, doncs ara no els tenen. Però, clar, ara es té l'FBI, deu estar investigant, no sé si trobaran massa cosa interessant, però... Ves que un dia no soni el timbre de casa. A veure... Jo vaig escoltar que grups de gent que tenia coses penjades però amb la compte Premium, que era la pagant, s'estan organitzant per fer una demanda a veure què els hi poden tornar o donar diners perquè estava calculat amb diners, arxius que... De fet, perdona, el Partit Pirata Català ha obert una pàgina per omplir un formulari on es poden reclamar els arxius que la gent tenia penjats. No sé com acabarà això. Vés a saber. Esteu d'acord en que s'hauria de pagar drets d'autor? Que no és del tot ètic o legal baixar-se pel·lícules o música? Home, en veritat no és ètic, no? Perquè, clar, si tu fas una feina vols que te la paguin, no? Però, clar, llavors també hi ha l'altre punt, que sempre els artistes són persones que no és que tinguin pocs diners i, clar, que et diguin que per anar al cinema ara mateix et costi 7 euros. La gent ho troba molt fàcil anar a les pàgines i mirar-te les pel·lis gratis. 7 euros sense comptar crispetes. Sí, no? I pàrquing. I que la pel·lícula no sigui 3D, perquè ara els fan totes i ja... 10 euros, ja. I si són 3D t'has de comprar les ulleres a part. I si vas a sopar després ja... Pàgines alternatives heu buscat per fer el que fèieu fins ara? Sí, n'heu trobat o es nota que amigues meves hi ha un efecte dominó, hi ha una mica de por? S'han actualitzat. Perquè abans de saltar aquesta notícia, no sé si ho sabeu, hi havia una altra pàgina web, Sèries Junkies, que... Sí, és que des de Sèries Junkies pots enllaçar. Per tant, o podien enllaçar-se. 2 nois de Barcelona s'ho van inventar, s'ho van vendre poc abans de que se sabés això. No sé si casualitat o no. Però jo el que he sentit és que precisament aquesta mena d'organització que es diu Anonymous ha creat la seva pròpia plataforma que es diu AnonyUpload, que vol ser l'espècie de substitut natural d'aquesta pàgina web. Home, jo crec que mai deixaran d'haver-hi d'aquestes webs. N'heu trobat ja d'alternatives? Sí, hi ha una al Video 8. Amigues meves que estaven molt enganxades a sèries i, bueno, quan es van enterar va ser com, uf, no pot ser. Després, quan acabem a les 9, em passeu-les. I sí, ja s'han buscat les seves vies i ja n'han trobat una. Jo del tema que comentaves abans dels drets d'autor, penso que sí que se'ls ha de pagar alguna cosa. El problema és que a vegades aquests diners de drets d'autor no van directament a ells, sinó moltes vegades aquests diners van a les discogràfiques i empreses que són els que realment fan el negoci amb això. Els músics o els artistes realment en reben una petita part. Per tant, també vaig sentir que Megaupload estava proposant un projecte que es deia Megabox, on els artistes, ells mateixos, de manera voluntària, penjaven els seus arxius de 2 maneres, o pagant o gratuït. Els que ho feien pagant, de la publicitat i de la gent que pagava i es descarregava aquells arxius, una part anava per ells, i dels que ho penjaven de manera gratuïta també els hi arribava un 10%.
no era com els altres que els arribava més, però també hi sortien guanyant, i això sí que anava íntegrament a ells, ja que eren ells qui ho penjaven. Anem un pas més enllà, ja que estudieu periodisme i això comporta ser el mínim ingenu possible. Estem parlant de la xarxa, estem parlant d'un món globalitzat, sabeu el que ha passat amb les revoltes àrabs, on hi ha hagut molta influència de les xarxes socials, el que passa a la Xina amb el control radical d'internet. Estem parlant de l'FBI. Creieu que als poderosos tampoc els interessa massa aquesta llibertat d'opinió, d'expressió arreu del món? Mira, jo crec que internet es va crear com una espècie de plataforma per tenir controlada la gent. Vull dir, a través d'internet... Sí, ja d'entrada. Sí, ja d'entrada, doncs, podien accedir a qualsevol moment els que en sabien, diguéssim, a qualsevol cosa que estiguessin fent la gent. Però ara aquesta eina se'ls ha girat. Ara són ells els que poden ser controlats. I ara estan mirant de qualsevol manera parar d'aquesta cosa perquè en qualsevol moment doncs, els hi poden treure la informació que no volen que se sàpiga. Esteu d'acord? Moltes coses del que passen en diferents països. A Síria, per exemple, ho sabem gràcies a les xarxes socials o a internet, no? Avui ha sortit a les notícies que Twitter publica una censura, diguem, depèn del país, per comentaris que puguin fer que siguin molestos o que no agradin a la gent del lloc. Sí. I això és una petita part de censura, però en aquest cas afecta a que ningú se senti... Bueno, que no hi hagin... No sé com explicar. T'ajudo. Diguem-ho d'una altra manera. Quan esteu a internet, quan esteu interactuant, teniu la sensació de privacitat? Home, ara Facebook crec que va posar alguna opció de que el perfil... No sé, si algú et buscava el nom, només podies decidir si es veien totes les fotos o tot. Clar, sí, això pots triar. Però això fa poquet que ho van posar, crec. I també les fotos ho de denunciar i tal. Sí, perquè en un principi el Facebook era totalment públic. Sí, però que jo recordi. Facebook, internet, qualsevol cosa és una plataforma que mai saps si t'estan controlant o no. Vull dir, qualsevol acció que facis internet... Igualment, totes les fotos que pengis, encara que les borris, els creadors de Facebook se les queden. Ells tenen un arxiu on hi són totes. I si algun dia les volen fer servir, tu quan has ficat acepto a lo de Facebook, ells tenen dret a fer-la servir. Per tant, s'ha d'anar molt en compte, perquè tu potser puges una foto per error o perquè et fa gràcia un dia i després la borres i aquesta foto no desapareixerà mai. I després està el núvol, que és aquest concepte abstracte on està tot allí, no? Exacte. Jo, per exemple, tinc un blog, i al blog un cop vaig penjar una foto meva i un dia al Google una amiga meva, per fer la gràcia, va posar el meu nom i van aparèixer totes les meves fotos que estaven al blog des del Google. Són un dels perills, no? Sí. Escolteu, canviem de qüestió. Per exemple, el que anunciava aquesta mateixa setmana el nou ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, va fer la seva primera compareixença al Congrés dient de com aniria la seva gestió. Entre altres coses, modificarà la llei de l'avortament. Fins ara, les noies, com vosaltres, de 16 i 17 anys, més joves, clar, com vosaltres, vull dir noies, no de l'edat, doncs podien avortar sense comunicar aquesta notícia als seus pares, no? I sense el permís, evidentment. I sembla ser que això, doncs, s'aturarà. Què en penseu? Jo penso, sincerament, doncs que... Reitero, 16 i 17 anys. És com estava la llei que es va aprovar el 2010, Són 16 i 17 anys, sí. Evidentment, jo crec que els pares han d'estar informats. Primera perquè són menors i el que és la tutoria la tenen ells. I, per tant, han d'estar informats en tot moment. Ara, la decisió de tenir, de si vol tenir el fill o no, consentir-ho, ha de ser la noia. Amb aquesta edat, estem d'acord? Sí, perquè afectarà a ella, és la seva vida, carregarà amb el fill, volgut o no volgut, depèn de la situació, tota la vida, això t'ho importa sempre. És algo massa important en la vida d'un mateix perquè ho decideixin potser uns altres que no comprenen el teu punt de vista. Jo, tal com deia el meu company, crec personalment que sí que els pares han d'estar informats, perquè crec que és la seva filla, no? O sigui, han de saber-ho, però d'aquí a que ho hagin de consentir, o sigui, autoritzar, i jo crec que això no... O sigui, la potestat final de la implicada, de la noia, però amb comunicació prèvia als pares. Sí, encara que això és molt difícil de controlar, perquè hi ha casos i casos. Potser en el nostre cas no seria difícil contactar amb els pares o nosaltres mateixes parlar amb ells o el que fos, però potser en altra gent o en altres grups socials
comunicar-ho als pares suposa càstigs o, jo què sé, reaccions molt negatives per la mateixa noia i... De totes formes, tinc dades aquí. Aquesta llei, com us deia, es va aprovar el juliol del 2010, va entrar en vigor. Des d'aleshores fins l'octubre de l'any passat, el 87% de les noies d'aquesta edat que van decidir avortar, que eren unes 1.000 i poc, no només els hi van comentar els seus pares, sinó que els van acompanyar a la clínica. Vull dir que a vegades potser no calen tantes lleis, no? El 87%. Sí. O sigui, ja ho van fer de motu propi, encara que la llei les emparava per no fer-ho. Clar. Igualment, em sembla que tampoc, des de que van fer la llei, que elles podien decidir, el número d'avorts ni va pujar ni va baixar. Per tant, tampoc és que ho van deixar que ho decidissin i tothom es va posar a avortar, no ha estat això. O sigui, potser no cal regular-ho, ja està bé així, no? A més, haver de modificar una llei depenent de qui estigui al poder, o sigui, jo crec que en temes com, per exemple, les lleis, aquí sí que hi hauria d'haver-hi un consens entre els dos partits. En molts aspectes segurament, no? Per exemple, l'educació, no? Que cada 4 anys és un canvi continu i permanent. Bueno, ara amb el canvi que volen fer, no? Volen posar un any més de batxillerat, treure un d'ESO... Un d'ESO, exacte. Però igualment han de seguir estudiant fins als 16 anys. Sí. Però un canvi ara, ja, amb el Bologna ja ho estem veient, que el canvi està costant. Insisteixo amb lo de l'edat, A Espanya la majoria d'edat és als 18 anys, la majoria d'edat penal també és als 18 anys, però l'edat de consentiment sexual és als 13 anys. És la més baixa d'Europa, què us sembla? Com? De consentiment sexual? De consentiment sexual, sí, per poder mantenir relacions consentides sense que en principi hi hagi delictes si no passa res d'estrany. Que això no vol dir exercir la prostitució, En aquest cas es compara amb l'edat... amb la majoria d'edat, vaja, amb 18 anys. Home, posar una edat, això, no sé. Penso que cadascú... Sí. Exacte. Posar una edat a una cosa com aquesta és totalment abstracta. Sí, és que potser hi ha noies que als 13 són totalment immadures i es deixen guiar per influències, però potser n'hi ha d'altres que ho tenen molt clar, han rebut una educació una educació sexualment bona, estan informades dels mètodes anticonceptius... O que són madures. I bueno, són conscients del que estan fent i... Tot i això, penso que 13 anys és una data molt baixa. Sí, també Mira, l'edat de consentiment sexual, per exemple, a França és als 15, Anglaterra als 16, Itàlia i Alemanya als 14, ja us dic, és l'edat la més baixa d'Europa. Jo crec que cap als 15 anys o així, 16, ja tens una mica de cap per decidir si vols o no. Estem d'acord que és massa d'hora, no? Sí, encara que potser hi ha alguns casos que algú... Sí, clar. Home, clar, sempre hi ha... Ens queden 5 minuts. Aquesta setmana hem parlat molt també de Ricardo Costa i Francisco Camps. Què us ha semblat el veredicte de no culpables? Què us sembla la possibilitat de judicis amb jurats populars? És una vergonya. Corrupció. Sí, però és que tenim casos com el de... Per cert, perdona, 5-4 va ser el resultat del jurat popular. Sí, tenim casos com de violència, d'assassinats, que veus que al cap de 2 mesos ja estan al carrer, i en canvi casos de corrupció clara i forta, milions, ja no només al camp, sinó casos com el Millet i moltes més coses que veus que amb una facilitat enorme doncs estan al carrer i no els hi passa res. Que per ser polítics jo crec que se'ls hauria de tractar igual, no? Com dret dels ciutadans. Pot arribar a ser més dur un jurat popular que un professional? Depèn del cas? Sí, i jo crec que segons el meu punt de vista, s'hauria de regular molt això del jurat popular, perquè ara mateix ha sortit la sentència i si l'heu vist està mal redactada amb faltes d'ortografia. Sí, hi havia moltes faltes d'ortografia, és cert. No haguessin aprovat l'ESO. Exacte, lamentables, i això és una cosa que... Si hi ha una carrera per ser advocat, que facin ells la seva feina. Són els advocats, són ells els que han de decidir si una persona està condemnada o no. A mi em sembla que el tema del jurat popular, que sigui més dur o no, em sembla que és més fàcil de convèncer, no? Perquè si el que explica... De manipular. Sí, potser. Si els hi plantegen d'una manera que els hi pot ser favorable o que senten, no sé, que senten que potser no, depèn de com els hi venguin, saps? És més subjectiu. En canvi, els tribunals han estudiat, saben lleis i potser no són tan manipulables en aquests casos. Bueno, estaven comentant últimament els experts que s'hauria de seguir el model alemany, que es veu que fan un mixt. Fan jurat popular i advocats. I llavors, doncs, està com revisat, no?,
Home, aquí estem fent molts judicis paral·lels, sobretot en molts canals de televisió que ja us venen al cap. No sé, se m'acut un possible judici amb el cas de Marta del Castillo amb un jurat popular. Vull dir, segurament sabríem tots el que passaria, no?, per aquesta influència que es pot exercir sobre la gent, no? Tot i que han d'estar aïllats, però clar. Però igualment, vull dir, les persones són molt fàcilment manipulables. I jo crec que, bueno, el que he dit abans, hi ha persones expertes, persones que s'han dedicat a estudiar les lleis i són les que jo crec que són les encarregades que haurien de jutjar la gent. També que se'ls doni al poble la possibilitat d'opinar, tampoc ho veig tan malament. Penso que això que ha explicat l'Anna del mix aquest és una bona solució, no? Se li dona l'opció al poble de prendre part de la decisió i també a la vegada és revisat per un tribunal. El que està clar és que mai farem content a tothom. La cosa seria que... la justícia, això segur, sí. La cosa seria que el poble, el grup de 10 persones, els que siguin, puguin expressar la seva opinió i dir, mira, jo penso que és culpable o que és innocent, però ara, a l'hora de prendre la decisió, doncs ha de ser el tribunal. Clar. Ara tindrem un altre judici que segurament serà sonat, Urdangarín. Què creieu que pot arribar a passar? El rei va dir que la justícia és igual per tothom. Bueno, això és relatiu. Això s'hauria de discutir. Potser per uns més igual que per d'altres, no? Sí. Bueno, tenim el cas del César Garzón, per exemple. Sí. Que passi això i que després estiguin jutjant a una persona que va estar investigant crims, no? Ho trobo una mica... Amb Urdangarín, què creieu que passarà? Si la llei fos justa, hauria de ser culpable, però ja veiem tots com funciona. Ja ho tens clar, eh? Sí, tot clar. Jo també ho crec. I això del cas Urdangarín, el que és el rei ja ho devia saber fa temps que era un corrupte, per algo va fer fora de la família reial. I del Museu de Cera, que l'han tret de l'àrea de la família real, l'han posat a la d'esports. Bueno. Complicat. Més exàmens aquests dies? La setmana que ve? Última setmana ja. Recta final. Ja acabant. Doncs escolteu, que vagin molt bé, d'acord? Moltes gràcies. Adrià, Clàudia, Anna, Paula, això, que vagi bé i fins la propera. Moltes gràcies. Vinga.